Són imatges enregistrades avui al matí a Mallorca. Una extensa boira ha cobert tota l'illa i ha provocat importants retencions a l'autopista d'Inca i petits retards a l'aeroport de Palma. Els bancs de boira s'han vist arreu de les Illes Balears. Bon dia, la boira protagonitza avui la imatge de la jornada. La notícia del dia, en canvi, té nom propi. El fiscal Pedro Rack es va reunir ahir a Madrid amb el cap de la Fiscalia Anticorrupció per a consensuar l'estratègia jurídica a seguir després de la segona imputació de la infanta Cristina. 24 hores després d'aquesta reunió, RAC ha dit a IB3 Notícies que encara no ha decidit si recorrerà o no la imputació de la filla del rei. Recordem que el fiscal anticorrupció va recórrer el passat mes d'abril la primera interlocutòria del jutge Castro, on citava a declarar la infanta com a imputada. I Maria Antònia Monat tornarà als jutjats el pròxim dia 22. L'expresidenta del Parlament ha estat citada a declarar com a imputada pel cas que investiga presumptes irregularitats en la requalificació de terrenys del polígon de Son Oms. Aquesta imputació es produeix després que l'exconseller de Territori, Bartomeu Vicenç, l'ha implicat directament en el cobrament de comissions. Maria Antònia Monat es troba en presó preventiva des del passat juliol pel cas Can Domenyo. El Consell de Mallorca acorda per unanimitat destinar els diners de la corrupció a polítiques socials. La moció, presentada pel grup socialista, ha rebut el suport de tot l'hemicicle. La intenció és invertir els diners recuperats per la justícia en serveis per fer front a les emergències socials. Roben 18 ordinadors a l'Institut de Sineu. El robatori es podria haver produït durant les vacances de Nadal, tot i que la direcció del centre no se'n va adonar fins ahir. La policia judicial sospita que els autors són persones que coneixen bé l'institut perquè sabien on trobar els aparells i anaven molt ben preparats. El sorteig extraordinari d'Ivan, que celebrarà el pròxim dissabte al Conservatori de Música de Palma, repartirà premis per valor de 105 milions d'euros. A més, hi haurà un premi especial amb un dècim dotat en 15 milions. Aquest sorteig itinerant enguany se celebra a Palma, motiu de l'any Juní per Serra. Els infants de Sant Ildefons viatjaran a Mallorca per repartir la sort. Mort la dramaturga, actriu i professora de música eivissenca Pepita Escandell. Considerada la matriarca del Teatre Pitius, Escandell va destacar per la seva intensa producció d'obres costumistes. Tenia 93 anys i ha mort a la residència on va passar els darrers anys de la seva vida. I a Manacor, unes 2.000 persones varen assistir ahir a la tarda el ball més esperat de l'any. El primer ball dels dimonis va donar ahir els sus a les festes de Sant Antoni de Manacor. La nit va començar amb una torrada multitudinària on es van repartir més de 100 quilos de llonganisses i 35 de botifarrons. I a la barriada palmesana de Sant Ferriol, la xocolatada solidària del programa La Mirada va aconseguir reunir ahir vespre una tona i mitja de material i productes de primera necessitat. Tot a benefici de Càritas Mallorca. Més de 450 veïnats van acudir a la cita a la plaça de l'Església. En els esports, bon dia. Avui pot ser una jornada clau per al futur de Mallorca, tant a nivell esportiu com institucional. A les 4 de l'hora baixa començarà un Consell d'Administració que es preveu molt tens i en què es tractaran molt de temes. Entre ells, el més urgent, la incorporació del defensa de la Reial Societat, Lías Inca de Muro, que està pendent de l'aprovació del president del club, Biel Cerdà. José Luis Oltra també està convocat per valorar les necessitats de l'equip. Avui el tècnic ha dirigit un entrenament marcat per la boira i després ha parlat Ximo, un exjugador del Còrdoba, que és el rival de diumenge del Mallorca. El defensa ha parlat sobre l'arribada de cada Muro i també sobre el seu futur. I a la Copa del Rei, golejada del Barça, a l'anada dels vuitens de final contra el Getafe 4-0, amb un doblet de Leo Messi, que va tenir una reaparició estel·lar. També parlarem amb el ciclista Lluís Mas, que comença la temporada amb un nou equip, el Caja Rural, i tindrem la darrera hora de Rafael Nadal a Melbourne.